espai on, en petit comitè, que puguem exposar de forma clara, de forma personal i de forma molt propera als nostres projectes. T'imagina, per una entitat que, a més, són petits, nosaltres som petits, quan veiem personalitats com a oients i, a més, amb un espai meravellós, per nosaltres és un agraïment. Doncs la veritat és que em sembla un espai fantàstic perquè et dona l'oportunitat de tu poder exposar el teu projecte, de tu poder explicar-lo i donar-lo a conèixer i, a més, d'un lloc on poder interactuar, intercanviar experiències i adquirir més coneixements per poder tirar endavant altres projectes o el mateix projecte. Una molt bona iniciativa, un bon espai. En general em quedo amb aquest interès. O sigui, de vegades el fet que tu tinguis un projecte molt individual no saps la repercussió que pot tenir a fora de les teves fronteres. Llavors, quan veus que hi ha tant interès per altres entitats i altra gent, doncs també, ostres, et fa un xute de motivació de dir, ostres, doncs tiro endavant molt més, perquè és d'agrair i, a més, és d'interès de molta gent. L'Agora d'avui m'ha semblat molt interessant, ja que s'han tractat conceptes molt concrets a nivell d'hàbits saludables, especialment el tema dels valors. Com hem pogut comentar, avui dia la paraula valors és una paraula que s'utilitza molt, però no se sap profunditzar bé en el seu significat i quins són aquests valors que la conformen. Aleshores, avui em quedo amb això, amb que hem sigut capaços de profunditzar en què significa. Em quedo amb les ganes que hi ha de seguir creant projectes i seguir fomentant els valors perquè les persones puguin arribar a ser millors persones en el futur.